Tens dolor inguinal en activitats del dia a dia? No tens rigidesa quan mous el maluc? Et molesta després d'estar molta estona assegut? Tens dolor corrent, ballant o fent altres activitats esportives? El dolor inguinal és més freqüent del que sembla. Pot afectar a xiquets, a persones adultes, esportistes i també a gent gran. I el més important, no sempre té la mateixa causa. Què pot estar darrere del dolor inguinal? El maluc és una articulació complexa. El dolor en aquesta zona pot estar relacionat en diferents estructures. Artrosis de maluc, lesions intraarticulars, lesions tendinoses, com dels adductors, del psoas, del recte femoral, problemes musculars, alteracions biomecàniques. Per això, parlar de dolor inguinal no és un diagnòstic, és només un símptoma. Factors clau que cal analitzar. Per establir un diagnòstic adequat, cal valorar diferents aspectes. La morfologia articular, la forma del cap femoral i de l'acetàbul pot influir en com es distribueixen les càrregues dins el maluc. La presència de laxitud o hipermobilitat, algunes persones tenen més mobilitat articular, fet que pot influir en l'estabilitat i en la resposta als esforços o moviments repetits. Activitat laboral esportiva, no és el mateix una persona que és sedentària o una que corre 40 km a la setmana o treballa moltes hores dempeus. Factors sistèmics o metabòlics, determinades condicions que poden afectar la qualitat del teixit o la capacitat de recuperació. Sense tindre en compte aquests factors, qualsevol tractament és parcial. Perquè alguns tractaments no funcionen, potser ja has provat estiraments, tractaments passius, exercicis de força, massatge, i no has millorat. Això no significa que aquests tractaments no funcionen, significa que potser no eren els adequats per a la teva situació. La clau no és fer exercici en general, la clau és saber quina estructura genera el símptoma, quin mecanisme el manté i quin tipus de càrrega necessita, a més de en quina fase es troba el problema. Sense diagnòstic no n'hi ha estratègia. La literatura científica actual destaca la importància d'un diagnòstic clínic precís, l'anàlisi funcional del moviment, la progressió de càrregues individualitzada i l'educació del pacient. El maluc no es tracta només amb tècniques passives, es tracta amb compressió del cas i planificació adequada. Quin és el següent pas? Si tens dolor inguinal persistent, no busques la solució ràpida, busca una valoració completa. Quan s'identifica la causa i s'estableix un pla específic, el pronòstic millora notablement. En Fisioteràpia de la Trobada realitzem una avaluació individualitzada i un tractament basat en l'evidència científica més recent, amb l'objectiu de millorar la teva qualitat de vida i ajudar-te a recuperar la funcionalitat amb seguretat. Si vols entendre millor el teu dolor i saber què pots fer, pots contactar amb nosaltres.